Confinament forçós, solucions imaginatives. Això és el que han fet els responsables del restaurant Can Felip per donar sortida a les exposicions que ja tenien programades i que habitualment durant tot l'any pengen a les seves parets. Coincidint amb Sant Jordi, l'artista Juani Rísquez mostra les seves obres dedicades a les flors i que de moment només es podran veure en aquesta informació de Canal Terrassa. També en els seus comptes de les xarxes socials. Es tracta d'unes 27 obres fetes amb aquarel·la, tècnica habitual que fa servir l'artista. També la temàtica floral és una constant de la pintora que pinta les seves obres a partir de fotografies captades per ella mateixa. El restaurant del carrer Sant Pau estudia reprogramar per quan acabi el confinament les exposicions que tenia previstes fins que s'acabi la temporada.